El cor de la ciutat. Capítol 1568. Què voleu ara? Munta-t'ho com vulguis, però volem el Max fora de Can Sarró. Doncs ell i el seu nòvio ja s'han instal·lat. No, si a mi que el delinqüent aquest visqui amb vosaltres, a mi ja m'està bé. Més problemes per vosaltres i menys per mi, però el Max el vull fora. Faré el que pugui. Doncs ja saps el que has de fer, si vols cobrar. No entenc aquesta insistència. El Max és el fill del nostre soci. Si viu allà, el Denis pot estovar i fer-se enrere en el negoci. Però ja has vist com estan pare i fill? Encara ens anirà a favor? Tu deixa't estar, històries que aquestes coses canvien molt fàcilment d'un dia per l'altre. Doncs a mi em fa l'efecte que en Benny n'està ben convençut. Si el Max no té on anar quan toqui enderrocar Can Sarró, ja ho veurem. Ara tenim les coses de cara. No és moment de deixar cap marge a l'error. Allò del periodista com ho tenim? Encarrilat. Si tot va bé, avui mateix s'acabarà tot. El Patxo i la Pati són els que cuinen normalment, però perquè els hi mola, vull dir que si un dia us ve de gust i tal, no us talleu. No, era només per saber com us ho muntàveu. Doncs a veure, de pasta fem un fons comú, que posem les peles aquí al pot que hi ha sobre la nevera, i si alguna setmana que algú no pot col·laborar, doncs, no sé, intenta compensar-ho amb, no sé, posant una mica de menjar, o fent una tasca comunitària. Molt bé, no ho teniu ben organitzat. Sí, tampoc és que ens haguem assegut a parlar, no? Però quan hi ha un rotllo les coses surten soles. Quan hi ha bon rotllo, sí. I què, heu tingut sort aquesta nit? Jo he dormit a conya. Si voleu, a l'habitació del taller de malabars hi ha unes mantetes. Molt bé, ja seré. D'acord, adeu, adeu. Ei, pareu un moment! Que era l'advocat. Em sembla que hi ha problemes. El periodista dels ous? No sé si és això. Després he quedat amb ell perquè m'ho expliqui millor, però m'ha dit que aquesta tarda ens haurem de reunir amb l'advocada de l'Ivan. Això fa mala pinta. Adéu, nois. Adéu. Adéu, que vagi bé. Ja els he explicat com va tot, i el Diego està encantat amb l'habitació. No m'estranya. La claraboia aquella mola un munt. Sí, esclar. Venint de la presó, qualsevol lloc li deu semblar l'hòstia. Això segur, sí. Potser no l'hauríem de tenir aquí. Però què dius, tio? Podries preguntar a l'advocat fins a quin punt això pot anar en contra nostra. Tio, jo no ho remenaria gaire. No sé què en penseu els altres, però potser hauríem de valorar els pros i els contres de tenir un tio en llibertat condicional vivint aquí. Jo no penso jutjar ningú per haver estat a la presó. Que no és per això, és perquè és un delinqüent. I a tothom li va semblar bé que el Ros fotés al camp quan vam descobrir que era un lladre. No és el mateix, Marcos. Però si tu mateixa el volies fer fora un dia que va venir aquí amb la mà ferida. Perquè llavors el buscava la poli i no ens interessava tenir-lo aquí. Ah, i ara sí? Marcus, el Max i el Diego són amics nostres. I el Max és fill del Ben. Bueno, i què? El meu pare vota a la dreta i no em fotreu fora per això, no? Exacte. El Max passa de les mudes del seu pare, i ara que ens necessita no el deixarem penjat. No hauríem de fer una assemblea per decidir això? Marcos, queda clar que ets l'únic que pensa això. Ho sento, però es queden. Ho tenim difícil. Ja has vist tot el que tenen. I tot els hi pot servir de cara al judici. No veig cap camí per refutar-ho. Les fotografies estan ben fetes i es veu perfectament que és Can Sarró. Doncs quina merda. Hem rebutjat el pacte, però el Crespo té pressa. D'aquí l'11 de juliol no s'estarà amb els braços plegats. Heu d'estar alerta. Sí, se la sap molt llarga. Vols que porti en cotxe? No cal, agafaré el metro. Merda. Què passa? M'he deixat el mòbil al despatx. Ves tirant si vols. Ens toquem? Com si no tingués feina avui, per perdre-la en un ascensor. Vull sortir.
Tranquil·la, només és un tall de llum. De seguida ens mourem. Necessito sortir d'aquí. Obriu la porta! Que algú obri! Sisplau! Sisplau,